El senyal indica que s'aproxima a una intersecció on tinc prioritat, B, a una rotonda, o C, a una intersecció on tenen preferència els vehicles que entren per la dreta. Què et suggereix, això? Fem un volt, senyors! Senyores, fem un voltet! Correcte! És el senyal que s'aproxima a una rotonda. La correcta és la B. El senyal indica el perill per la proximitat d'una rotonda A, partida des de la calçada principal. B, en la qual els conductors estan obligats a realitzar un gir complet. És a dir, que entres a la rotonda, fas el gir complet i després agafes la sortida que pots o que vols. I C, on la circulació s'efectua en el sentit indicat per les fletxes. És una pregunta molt fàcil, és una rotonda i la circulació, surtis per on surtis, sempre la faràs correcta amb el sentit indicat per les fletxes. La correcta és la C. Aquesta era molt fàcil, Vinga, va, una altra, a veure si